500 adolescents participen en la segona edició de A l'estiu molta pel Clot i Camp de l'Arpa. És una iniciativa impulsada pel projecte d'intervenció comunitària intercultural del Clot i Camp de l'Arpa, que vol donar resposta a la manca d'oferta d'activitats per a joves que hi havia durant l'estiu. Majoritàriament és entre 14 i 19 anys. Jo heu de saber que per fer aquesta programació d'activitats tenim una comissió organitzadora en la que hi ha present serveis socials, en la que hi ha present la federació d'entitat, en la que hi ha present el projecte de reagrupament, el projecte de noves famílies, que per exemple els joves que hi ha aquí són del projecte de noves famílies, són famílies reagrupades. Llavors intentem arribar una miqueta a un espectre ampli en funció dels diferents recursos amb els que tenim contacte. Un taller de ràdio o la possibilitat d'endinsar-se en el món del hip-hop són algunes de les 15 activitats gratuïtes que ofereix el projecte. A l'estiu mouta pel Clot i Camp de l'Arpa es consolida com un espai de participació social i reforça el paper de Barcelona com a ciutat transversal. Llavors és interessant de cara al projecte doncs, que a banda que puguin fer una activitat, doncs, que coneguin per exemple un recurs com la farinera del Clot, puguin conèixer també altres recursos del barri. En aquest sentit hem fet altres accions com és la bicirruta, en la que es feia una ruta per Clot i Camp de l'Arpa i els joves se'ls ensenyava allà on tenien recursos doncs, per poder anar-hi en el cas de que tinguessin alguna necessitat d'oci o de qualsevol altre tipus. El programa s'ha construït basant-se en dos eixos, que els joves tinguin l'oportunitat d'expressar-se i al mateix temps que ho fan, descobreixin aquests barris del districte de Sant Martí.